Hola, avui parlarem de la importància d'aprendre fent per ser més competents i ho farem a partir de fer un quadrat. Després mirarem els criteris d'avaluació i veurem, tot fent aquesta activitat, quins criteris d'avaluació hauríem pogut observar. D'acord? Mireu, sovint ens pensem que els nens coneixen el quadrat perquè el saben anomenar i el saben identificar. Si tenim un quadrat i els el mostrem i els preguntem quina figura és, ens diuen el nom, un quadrat, perquè el coneixen i el saben. Si en lloc d'això doncs tenim una colla de figures geomètriques i els preguntem quina és un quadrat, entre totes saben identificar quina és el quadrat, d'acord? Però aquest és un coneixement que no és suficient. Necessitem un coneixement més profund si volem avançar cap a la competència. Penseu que es tracta de poder respondre preguntes, de poder resoldre problemes en els quals hi haguin doncs, aquests coneixements implicats. Per tant, és millor que hagin construït un quadrat, que hagin vist quines són les seves característiques, que l'hagin pogut tocar, modificar, comparar amb el dels altres, raonar quines característiques té. I això és el que volem que facin, d'acord? Mireu, perquè tots els nens, per tenir material perquè tots els nens facin un quadrat, a vegades no sabem gaire com fer-ho i no és gaire difícil perquè amb una cartolina i una cisalla podem tallar tires de cartolina més primes, més gruixudes, de mides de diferents i deixar-les a l'abast dels nens perquè hi treballin i perquè hi juguin. Seran més gruixudes si són per treballar per terra, si és a sobre de la taula, doncs aquestes més fines. I amb aquest material doncs, es poden fer forces coses de geometria. Mireu, començaríem per dir-los, mira, amb aquestes quatre tires pots fer un quadrat i els hi deixem i esperem a veure què és el que fan. Hem fet una pregunta, els hi hem dit, pots fer un quadrat, en lloc de dir-los, fes un quadrat, perquè si els diem pots fer un quadrat, té més la característica de repte. Diuen, esclar que sí, que puc fer-lo, no? I es posen, els mobilitza a l'acció. Deixem temps, perquè això de vegades intervenim massa de pressa i llavors estronquem també el que ells estaven pensant. De manera que deixem una miqueta de temps i aniran construint quadrats. Val? Treballarem després sobre les produccions que hagin fet. Si resulta que n'han fet un que realment és un quadrat, els preguntem, és un quadrat el que has fet? I ens diran que sí. I els preguntem, per què és un quadrat? Com ho saps que és un quadrat? I no sabem què ens dirà, segurament que trobarà una manera d'explicar-lo. A vegades diu perquè és com el que ens has ensenyat, a vegades el ressegueixen. Costa més d'explicar per què ho és que no pas per què no ho és. Fixeu-vos-hi. Molts nens no aconsegueixen fer un quadrat, per exemple, a P4 o a P5, a la primera. Encara que els sembli que el coneixen molt bé, quan comencen resulta que els passen coses com aquesta, per exemple, o com aquesta. I llavors, quan estan així, si els hi preguntem el que has fet és un quadrat, deixem-los-hi a prop el model perquè puguin comparar-ho. I perquè tinguin doncs, una manera de rectificar-ho. I se n'adonen que no ho és un quadrat. Bé, i els preguntem, aquestes preguntes són importants. Per què no és un quadrat? A veure, pensa per què no és un quadrat. I de vegades diuen, en aquest, per exemple, perquè està obert, o perquè no està ben posat, o perquè ells troben la seva manera de dir-ho, i de vegades els és més fàcil que arreglar-ho, que no pas explicar-ho. Hem d'aconseguir les dues coses, que per un costat ho diguin, perquè quan ho diuen se'n fan molt més conscients que no pas només fent-ho, però també que ho facin. Per tant, la seqüència és preguntar, és el que buscaves? Si no és el que buscaves, llavors hem de dir per què no ho és? I
Després, què podries fer perquè ho fos? Què has de fer perquè ho sigui? Val? De manera que els portem a dir, a la primera no t'ha sortit, però te n'has adonat del que passa i ara, doncs, sí que ja ho has pogut rectificar i és un quadrat. L'altra cosa que passa moltes vegades és aquesta, eh? I llavors aquest és tancat, aquesta és una figura tancada, que aquella, el problema que tenia era que no estava tancat, aquesta està tancada, però no és un quadrat, i ho veuen claríssim, eh? I no és un quadrat perquè no es toquen per les puntes els costats. I llavors a la que poden posar els costats de manera que es tanquin, que es toquin per les puntes, ja és un quadrat, d'acord? Bé, amb això sabem ja que si no és una figura tancada, no és un quadrat i que si no coincideixen les puntes dels costats, tampoc és un quadrat, d'acord? I ho han dit ells, eh? Els hem portat a dir-ho. De vegades passen algunes coses que no són tan clares. Per exemple, no passen tantes vegades aquestes, eh? Però de vegades hi ha nens que el que els passa és que fan alguna cosa com aquesta, eh? Que no el tanquen, sembla com si anessin a fer un rectangle. L'allarguen per aquí i no acaben de saber doncs, com fer-ho per tancar-lo així, d'acord? Bé, el tractament és el mateix, les mateixes preguntes i així és com ho anem conduint, d'acord? Us en volia explicar un que no és freqüent, però que va portar una verbalització molt interessant. Fixeu-vos, l'Alquet, que era un nen que tenia bastants problemes de situació a l'espai, quan li vam demanar de fer el quadrat, va fer aquesta composició i li preguntàvem, és un quadrat, Alquet, el que has fet? I deia, no, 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 ho tenia claríssim que no ho era, però no sabia què fer perquè ho fos. I dèiem, doncs, escolta'm, a veure, què hauries de fer perquè ho fos? I no hi havia manera de que trobés la forma de rectificar-lo. Fins que un company de la taula, quan ell va haver acabat el seu, se'l va mirar i li va dir, no és un quadrat perquè no té dintre. Eh? Fixeu-vos a quina expressió més potent, perquè no té dintre. No sabia dir que no era una figura tancada, però va dir que no tenia dintre, de manera que això és el que es referia, i probablement també hi havia una intuïció de superfície, eh? Quan tenim una figura tancada, doncs a dintre hi ha una superfície. De seguida, l'Alquet va veure que el que havia de fer era treure el que hi havia dintre. I una vegada tret el que hi havia dintre, va poder construir el quadrat. D'acord? Bé, doncs per aquesta sessió aquí ho deixaríem, eh? Perquè hem pogut reconduir els que no eren un quadrat i ens hem adonat d'aquestes dues característiques, de que era una figura tancada i de que havien de coincidir els costats per les puntes. Un altre dia, en una altra sessió, perquè fer-la a continuació no tindria tant sentit, mirarem d'assegurar-nos d'una altra cosa. Aquesta vegada nosaltres els hi hem donat quatre tires i quatre tires de la mateixa mida i no sabem segur si ells tenen consciència de que realment el que necessiten per fer un quadrat són quatre tires i quatre tires de la mateixa mida. Llavors, els podem dir, saps què necessites per fer un quadrat i deixar-los-hi les tires barrejades. A vegades podeu posar-ne una safata amb color, totes del mateix color, una de colors variats, perquè els colors no influeixen, i mirem a veure si ells són capaços de triar quines tires necessiten i quantes, d'acord? Aquest seria el primer punt per respondre a aquesta pregunta que els acabem de fer ara, si saben què necessiten per fer un quadrat i es posen a fer-lo. Veureu que, a més, de controlar, a veure si realment tenen les quatre tires iguals, veureu si respecten el fet de que sigui tancat, una figura tancada, i que els costats es toquin per les puntes. D'acord? Molt bé. Si han fet tot això, llavors això vol dir que
Realment tenim una mica consolidat, tot el que estàvem treballant, però ara tenim un problema. Mireu, els hi ensenyem aquestes dues figures i els hi preguntem si totes dues són quadrats. I evidentment no ho són. Ells saben, veuen claríssim que no són dos quadrats, és un quadrat i un rombe, ells no cal, el nom tampoc no el saben, però veuen que no són dos quadrats. Bueno, doncs repassem, què tenien els quadrats? Era una figura tancada, totes dues són figures tancades. Tenien quatre costats, totes dues tenen quatre costats. Tots els costats es toquen per les puntes i, en canvi, aquesta és un quadrat i aquesta no ho és. Què li passa a aquesta perquè no sigui un quadrat? I hem d'anar portant la situació perquè se n'adonguin que aquí hi ha més poc espai que aquí. Val? O sigui, els angles, però no cal que en diguem els angles, aquí són més petits. Aquest d'aquí és més petit. Què passa amb aquestes tires? Ells diuen, està tombat, està tort. Però això és el que fa que aquí hi hagi menys espai. Aquí l'espai és més petit. I aquí? Què passa aquí? Aquí al revés, aquí és més gran. L'espai és més gran. I aquí torna a ser petit i aquí torna a ser gran. A veure, què hauríem de fer perquè aquesta figura també sigui un quadrat? I la posen recta i se n'adonen i verbalitzem que, a més, les quatre tires han de tenir la mateixa distància als quatre costats. Val? Entre aquesta tira i aquesta hi ha d'haver la mateixa distància que entre aquesta i aquesta, que entre aquesta i aquesta, i que entre aquesta i aquesta. I d'aquesta manera, doncs, tenim clar què és el que és un quadrat i el que no. En aquest cas, un rombe. D'acord? Doncs, una altra de les coses que... Mireu, una de les coses que hauríem de tenir ben clar, és què estem buscant que facin, eh? Mireu, veieu aquí que hi ha una mica ho posarem més gran. Mireu, a la primera sessió fem una pregunta, pots fer un quadrat. Les preguntes que els hi fem per reconduir-ho són: és un quadrat? Per què no ho és? I què has de fer perquè ho sigui? I amb això hem arribat a la conclusió de que si no és tancada no és un quadrat, si no coincideix les puntes no és un quadrat, i aquí parem la primera sessió. La segona sessió els diem: saps què necessites per fer un quadrat? I llavors busquen les quatre tires i, per tant, es fan conscients de que té quatre costats de la mateixa mida, és una figura tancada i hi ha la mateixa distància entre les quatre cantonades. Quan els hi plantegem si tots dos són quadrats, veuen que hi ha la mateixa distància entre les quatre cantonades. Bé, doncs, això és un coneixement més sòlid que el que teníem quan només identificàvem i anomenàvem, d'acord? Bé, doncs, mirem-nos ara els criteris d'avaluació de cicle inicial. Potser ho estem fent a parvulari o ho estem fent a primer i encara no és temps de tenir tots els criteris d'avaluació aconseguits, però fixeu-vos, si els hi donem una llegida, veurem que aquest és de nombres, no? Però aquest, cercar semblances i diferències, ho hem fet. Aquí, emprendre la resolució de forma autònoma, quan estàs a punt de... tens un problema, doncs han de començar ells a ser... emprendre-la la resolució, no fer-la tota sencera, però sí començar. Hem usat l'assaig-error, aquí diu assaig-error, ara en diem assaig-millora, per cercar solucions als problemes i a les exploracions. Han formulat preguntes en situacions conegudes i han definit la situació d'un objecte a l'espai i han identificat i analitzat
per descriure objectes i espais amb formes geomètriques, de manera que dels 12 criteris d'avaluació en podem observar 6, la meitat, amb aquesta sola proposta. Bé, doncs, deixem-ho aquí per avui i fins aviat.